A la Núria i l'Àlex, un viatge al Hawaii els va canviar la vida. La cultura d'aquell país els va impactar tant que han obert un centre dedicat a difondre-la al barri del Camp de l'Arpa. El Centro de Alegría el que enseñamos es sobre todo es la cultura hawaiana, que la cultura hawaiana está, sobre todo, es muy representativo la seva danza, la danza amb la cual es transmiteix toda la seva cultura y toda la seva forma de ser. Va començar, ellos no tenían llenguatge escrit y van es transmitía toda amb la danza, amb els movimientos de los brazos, amb els movimientos de las cames. El aroma llega hasta aquí, invita a mis pensamientos libres de preocupaciones. Les autoritats del Hawaii tenen molta cura de preservar les seves arrels culturals. Per això, totes les danses que ensenyen a l'acadèmia estan supervisades per una representant del govern del país. Contactem amb ella en les xarxes socials i ella segueix tots els passos que fem. La veritat és que ens està agradant molt i estem molt contents. No teníem aquesta sensació des de com vam obrir, no? Que realment la gent s'interessés tant per tota la cultura i tota la forma de ser de Hawaii.